les cordes de la Mediterrània. Música, sota les estrelles. Guitarra, cítara, llaüt, Eduard Iniesta per primer cop amb nosaltres. És la cita d'estiu de l'Onca. Un viatge per Barcelona, Turquia, Grècia i al nord d'Àfrica. T'espero el dilluns 20 de juliol a les 10 de la nit als jardins de Casa de la Vall.